La Janet, de Barcelona en Comú. Raimon Blasi, de Convergència i Unió. Jo soc Coldo Blanco, de Ciutadans. Jordi Corones, d'Esquerra Republicana. Montserrat Ballarín, del PSC. Xavier Mulleres, del PP. Maria José Leche, de la CUP. Esteu a favor del manteniment de la moratòria vigent de llicències d'allotjaments turístics a Barcelona? Sí o no? Sí. Ara estem en una moratòria i que serveixi per fer una bona feina. Sí. No, i m'agradaria després tenir temps per explicar per què. Arribats a aquest punt, sí, tot i que sempre han dit que en el seu moment no l'aprovar a tota la ciutat. Nosaltres estem per l'aixecament parcial en determinades zones de la ciutat i per determinats... Sisplau, primera ronda demanem preguntes curtes, demanem respostes curtes. Després tindrem oportunitat. On no generin problemes, que s'aixequi. I on generin problemes, que continuïn. Sí, estic d'acord amb la moratòria. En relació als habitatges d'ús turístic, us defenseu A. Abolició de tots, legals i il·legals. B. Moratòria de noves llicències, control exhaustiu de les existents i tancament dels usos il·legals. I C. Concessió de noves llicències. La B. Sí? En realitat la nostra opció no està reflectida, encara que sí que s'assembla més a l'opció B que a la C. Sempre triar una de les tres, sense matisos, és la B. També ens acostem a la B més que a la resta. Nosaltres també a la B més que a la resta. La